Bona nit. Fa 9 anys que sóc jugadora del Club Bàsquet Granollers. Aquest any he viscut com la meva ciutat i el meu club han estat ciutat del bàsquet. Dintre d'uns anys podré explicar batalletes sobre el que he viscut, com han fet els meus pares durant aquests anys. M'han explicat coses de quan el Club Bàsquet Granollers estava a l'ACB, que si l'Ares Lux, el Cacaulat, que un dia va tocar la Grossa Granollers i van guanyar sense americans al Real Madrid i a més va nevar. Que si ha jugat el millor americà que ha vingut a l'ACB, un tal Helicòpter Hollis, que si teníem un entrenador que li deien el xèrif, que hi havia un americà que confonia el bàsquet amb la boxa, que si el tamboriler de les franqueses, que van passar de jugar al parquet a un nou pavelló a les franqueses, que teníem un jugador que havia guanyat el concurs d'esmaixades de la NBA i tenia nom de personatge de Star Wars, Kenny Skywalker, que tenim un entrenador del club que va guanyar el concurs de triples de l'ACB, l'Òscar Cervantes, i d'un tal Chichi Creus, un símbol i un dels jugadors més respectats al món del bàsquet. Jo explicaré com el nostre president, l'alcalde de la ciutat i el president de la federació van signar el conveni de Granollers Ciutat del Bàsquet 2015, quan es van presentar els equips al club al novembre del 2014. Després, el nostre alcalde i el president van anar a la Seu d'Urgell a recollir el relleu de la ciutat. Un dia, a la sala de plens de l'Ajuntament, es van presentar els actes i el logotip que hem portat amb molt de goig aquesta temporada a la samarreta. Que xulo! Al vestíbul de l'Ajuntament es va fer l'exposició fotogràfica, els inicis del bàsquet a la ciutat. L'alcalde ens va explicar que el primer equip de bàsquet va ser de noies. Quin orgull! Es va posar en marxa el concurs fotogràfic. Es va fer la trobada de la PDP dels grups de Barcelona. La jornada de valors i bàsquet es va fer al museu i hi era el locutor de bàsquet de TV3, que ara sé que era jugador, un tal Nacho Solozábal. Va venir la selecció júnior femenina xinesa a jugar contra la catalana. Van venir les millors seleccions mini a jugar un torneig al nostre pavelló. Es va fer la final del Campionat de Catalunya júnior masculí, on vaig tenir l'oportunitat de fer de mopa. Un clínic d'entrenadors es va fer en aquells dies. Per la Fira de l'Ascensió es va fer una trobada de bàsquet escolar al Parc Firal. Vàrem organitzar la final del Campionat de Catalunya infantil femení. A les places del centre de Granollers es va fer un torneig de 3x3 molt guai. Un concurs d'entrenadors de nivell 0 es va fer a les oficines del club. Es va inaugurar la llibreria La Graia, l'exposició 100 anys de bàsquet a Catalunya del pati al parquet. Es va fer la presentació de les finals de les lligues nacionals catalanes ACB i LEP, que es van disputar al mes de setembre. Vaig flipar amb l'Olímpic ple de gent. Jo vaig fer de voluntària, vaig tenir a prop els meus ídols, aquells que surten per la tele. Va ser molt emotiu i vaig pensar en la sort que van tenir els meus pares, que cada 15 dies a Granollers veien aquest espectacle. I vaig saber qui era el Chichi Creus i com l'estima la gent de Granollers després de tants anys. Es va fer a l'Escola Pia una xerrada formativa, els pares i les mares en la formació dels esportistes. La tertúlia als inicis del bàsquet a Granollers es va celebrar el mes passat. Un dels esdeveniments més importants del nostre club és el torneig mini, que aquest any ha arribat a la 14a edició. Jo he jugat 2 edicions i us puc assegurar que és una experiència molt maca on estàs durant 3 dies fent i convivint bàsquet i a més s'ha tornat internacional. Avui és el dia de la cloenda i es fa el reconeixement als històrics del bàsquet a Granollers, entre d'altres a l'Antoni Novoa, un dels impulsors del bàsquet a l'ACB, però també d'altres que han fet molt pel nostre club i pel bàsquet a la ciutat. Tinc molt clar que tot això no hagués sigut possible sense la il·lusió del nostre president, en Joan Nadal i la seva junta, els tècnics del club, els jugadors i jugadores i la nostra afició, l'Escola Pia, l'Ajuntament de Granollers i el Servei d'Esports de la ciutat i la Federació Catalana de Bàsquet, mitjançant la Fundació del Bàsquet Català. Gràcies per haver-me deixat viure un any de bàsquet tan intens a la meva ciutat. Per acabar, dir-vos que m'han explicat que quan jugava el nostre equip a l'ACB, el pavelló es cridava el següent: a la vi, a la va, a la vi, bomba, Granollers, Granollers i ningú més. Adeu, o millor dit, fins aviat.